Capítol 12. Quines vistes més impressionants. Sí, impressionats. No parle de mi, parle de la ciutat. Jo també parlava de la ciutat. Allò és el Micalet, veritat? Sí, allò és el Micalet. I la de més ací és Santa Caterina. I això és la plaça Redona. Exacte. Però on t'encantava passejar els dissabtes. Sí, després de comprar en el mercat. Sí, senyora. Senyoreta. Senyoreta. Quant que m'agrada esta ciutat. La trobo a faltar. No m'importaria viure en un àtic amb una terrassa com esta. I a mi. Esta deu ser la terrassa més alta de tot l'edifici. Si mires cap avall fa impressió, eh? Caldria anar-nos-en, no? Com vinga algú? La culpa és de l'ascensor. S'ha posat en marxa de sobte i ens ha mullat ací dalt. Som innocents. Exacte. La culpa la tenen els germans Soler. Calla. Germans Soler. Este edifici és una meravella. Està ple d'amagatalls. Saps que era un antic cinema? On està el teatre ara hi havia un cinema? Sí. Ens hem perdut la funció. Jo crec que res ocorre per casualitat. Què vols dir? Doncs això. Vore'ns avui, quedar-nos tancats, acabar ací dalt. Ja estàs escrivint. Escrivint? Al teu cap, et conec. La veritat és que el que ens acaba de passar és digne de ser contat en una novel·la. Ha sigut increïble. Sí, ha sigut salvatge. Feia temps que no em sentia així. Em sent com si tinguera 20 anys. Però no tenim 20 anys. Demà em farà mal tot el cos. Tu estàs molt en forma, no? En forma? No sucava així des de feia segles. Ha sigut culpa teua. Meua? Si no m'hagueres mirat amb tant de desig, no t'hauria besat. M'has demanat que t'abraçara i... És que sempre m'ha perdut la teua olor. Si no abraçares tan bé, la culpa ha sigut teua. En realitat la culpa la tenen les margarides. T'he trobat molta. Plou. Això sembla. M'encanta l'olor de la pluja. I ara què farem? Doncs la deixarem caure, no? No em referisc a la pluja. Em referisc a nosaltres. Doncs no ho sé. Si vols ho escric i després t'ho conte. Mira, ja hi sent de la funció. Mira. Què? Just allà baix. Ho sabia. Què sabies? Les iaies, les senyores... Les cardades? Què passa? Van agafadetes de la mà. No. Van agafar des del braç, però no és barat. El paviment de la plaça de l'Ajuntament és assassí. S'estimen. Mira què t'agrada. I eixos dos? Conta'm la història d'aquesta xica joveneta. Quina? La d'allà baix, la que porta una flor en el monyo i l'acompanya aquell xic. És una margarida. Quina vista tens. Conta'm tu la seva història. Jo? Sí. Està bé. Ell li ha regalat la margarida a ella i ara se'n van a casa a engendrar un bebè en senyal d'agraïment. Vinga ja, no sona molt creïble. Jo no sóc escriptora. Ara tu, parla'm d'aquests dos. Quins dos? Aquells, els dos homes. Doncs mira, eixos dos s'estimen molt. Són parella? Segur, però estan molt tristos. Han de resoldre moltes coses. S'acomiadaran, però és molt dur, perquè s'estimen. Però si s'abracen moltíssim. Jo crec que s'acaben de conèixer. Estan molt acaramelats. Jo diria que és la seua primera abraçada i ara, de seguida, es besaran. Espera i veuràs. Té raó. Ai, quina pena. Se'n van cadascun per un costat. Per què? No vull que se separen. Ho veus? Però com pots saber totes aquestes coses? I eixa música? És d'eixe taxi on s'ha ficat l'home que s'acaba d'acomiadar de l'altre home. Quin taxi? Sembla una discoteca mòbil. Jacobo. Dis-me. Eixa història dels dos homes que acabes d'explicar-me s'assembla una mica a la nostra, no? Bé, en realitat totes les històries s'assemblen. També som una mica les senyores, fins i tot els joveners de la Margarida. Les cardades? Per què? Doncs perquè encara es volem. Tu continues trist. Trist?
Has dit que ells estaven tristos i et recorden molt trist al final. De vegades estic trist, però avui no. Avui estic molt content. T'imagines que m'he quedat embarassada amb el revolcó de l'ascensor? Això és impossible. Escolta, impossible no és. Soc major, però encara podria ser mare. Que no, és impossible. Perquè quan te'n vas anar, em vaig fer la vasectomia per a quan hi tornares. Per a quan hi tornara? Clar, t'he estat esperant. Jacobo, crec que hem d'anar-nos-en. No, no tenim gens de pressa. Podem pensar que este moment no està passant, que tot s'ha detingut, tota la ciutat parada. Podem regalar-nos este xicotet espai de temps o pensar que tots els altres van a càmera lenta, molt, molt poc a poc, mentre nosaltres gaudim d'estes vistes espectaculars junts. O podem pensar que tot succeeix alhora, el passat, el present i el futur, tot alhora, tot damunt. Llavors tu i jo seríem els d'abans, és a dir, els que vam ser, els que som i els que serem. Per això l'ascensor i els germans Soler, esperant Godot, la nostra trobada precisament avui, el rellotge de ta mare i tots ells, les senyores, la parella jove, els homes de l'abraçada, fins i tot el taxi, Laura. Laura, tot succeeix per alguna cosa. Estàs preciosa. El que estic és xopada. Merda. Merda? Què? Que també m'havia oblidat que parles molt bé. Tinc fred. Vine, vine que et cal fer. Jacobo, hem de baixar abans que tanquen. Ja baixarem, però abans vine, ens abraçarem i detindrem este moment. Fes-me eixe regal. D'acord. Però segur que t'has fet la vasectomia? Segur. I si ens tanquen? No ens tancaran. Va, relaxa't i espera una miqueta més. Només una miqueta. I què passarà després? El després no existeix. Només el present. No se senten quasi cotxes, només la pluja. No tenim gens de pressa. Esperem una mica més així. Només una miqueta més. Jacobo. Què? Res. Que abraces molt bé. No. Espera. No em saltes encara. Espera. Espera, amb les veus de Carles Montoliu, José García, Nelo Gómez, Maribel Bayona, Empar Brisa, Amparo Mayor, Rosana Espinós, Juli Cantó, Héctor Navarro i Laura Ribes. Guió, Maribel Bayona i Jerónimo Cornelles. Direcció artística, Nelo Gómez. Producció, Natàlia de Ancos. Realització, Xavi Magro. Coordinació i producció, Sergi Pitarch Garrido i Ambra Projectes Culturals. Espera és una producció de l'Institut Valencià de Cultura a partir d'un encàrrec artístic del seu director adjunt d'Arts Escèniques, Roberto García.